Els consellers m'han comunicat que saben que l'altre dia, quan vam prendre la decisió, com va haver-hi el cessament del vicepresident, doncs que havien posat el càrrec a disposició del partit, i avui, pel que em consta, i ens ho han comunicat, ja estan fent arribar la seva renúncia al càrrec en el president de la Generalitat, d'acord amb el resultat. Vam dir que tancaríem files, tots plegats, que aniríem tots a la una, i per tant el que m'han comunicat és que estan fent arribar les seves renúncies al càrrec des d'aquesta tarda mateix.